Benvingudes al vostre espai, de tot cor. Benvingudes a l'agrupació. Benvingudes. Us esperem al Camp Nou. Noies, a continuar jugant. A tope, noies, a tope. Us esperem a l'entreno. Animeu-vos. Nos vemos en la cena anual, las espero. Ens veiem a la trobada de jugadors. Us esperem als cursos de l'agrupació. Benvingudes al vostre espai, noia. Us donem la benvinguda a l'agrupació. Ens veiem aquí, a la vostra agrupació. Benvingudes, noies, a l'agrupació. Benvenidas en la agrupación del Barça. Bienvenida a l'agrupació. Benvingudes a l'agrupació. Benvingudes a l'agrupació. Bienvenidas a l'agrupació. Benvingudes a l'agrupació. Bienvenidas a l'agrupació. Benvingudes a l'agrupació. Benvingudes a l'agrupació.